Bon dia, bona tarda, segons es passi aquest vídeo. Soc el Jordi Artigas, coordinador del Cineclub del Cercle de Barcelona, del Reial Cercle Artístic, i estem fent la gravació aquesta una mica us explico els nostres projectes després d'aquesta pandèmia, que esperem que passi ben aviat i tornar a la normalitat. La propera sessió, fa poc vaig parlar amb el president del Cercle, Josep Bens, i vam estar parlant del tema i és el que us diré ara. La propera sessió estava, no sabem si serà el juny o el juliol, en tot cas era la que havíem de fer el 18 de març i com sabeu es va tancar tot el 14 d'aquell mes. Seria dedicada al documental El Gran Búster, que ja el teníem a punt i que no vam poder passar, i el presentador serà igualment Miguel Fernando Ruiz de Villalobos, el més veterà dels crítics de cinema. Després vam parlar amb el Josep Félix Bens d'un projecte que sembla que també tirarà endavant. Seria una exposició sobre l'estudi Andreu. Potser és el tema més difícil per fer una exposició ara, però una exposició que seria en col·laboració amb el Centre Cívic al Coll de Bruguera, que ja fa diversos anys que hem fet exposicions. Amb motiu del 10è aniversari de la fundació del Cineclub, l'any passat vam parlar de convocar un concurs de curs. Això ha quedat aturat, però tirarà endavant. Tan aviat es normalitzi la situació, doncs farem aquest concurs de curs dirigit a Catalunya o Països Catalans. I finalment hi ha el tema de l'aniversari també, que serà el novembre, de la primera sessió de Cineclub. L'any passat era la fundació i aquest any fem la primera sessió amb la projecció d'una pel·lícula. Prefereixo no donar més dades, però serà una sessió extraordinària, com la de la llanterna màgica, que tots recordem, i de la que també us enviem unes fotos d'aquella jornada del novembre del 2019. Molta salut per tots i fins aviat. Gràcies.